Primer anirem amb els que no heu fotut res en tot el curs, els que heu experimentat una infladeta a nota bastant intensa. I al final del vídeo em dirigiré a aquells que heu fet un bon curs, que us heu sacrificat. A veure, petit monstre, t'has estat rascant els ous d'una forma bastant exagerada durant tot el curs i de moment les coses t'han sortit bé, no t'enganyaré. Però no creus que ha arribat el moment de prendre consciència de que si no et prepares suficientment bé la CL no aconseguiràs la nota que necessites? És que em sembla increïble que a aquestes alçades de la vida segueixis estudiant apuradíssim com una rata, com un nen de P5 que s'estudia un poema de la tardor, les fulles i les castanyes 2 dies abans de que li preguntin. Però què m'estàs explicant? Que t'estàs jugant a entrar a la carrera de la teva vida o que et xutin a prendre pel cul, que no t'entires ni del clima. És que et prometo que sembla que et moris de ganes de fer una sèrie de merda al juny i haver-la de repetir al setembre perquè et falta nota. Sembla que et vulguis quedar sense vacances, sense estiu, sense platgeta, sense crema solar més 50, sense cremar-te els peus a la sorra anant descalç fins al xiringuito o per grisat de llimona a 6 euros al got gran, sense escapadetes a cales amagades de la Costa Brava que et fan dubtar si estàs gravant un puto anunci d'Estrella d'Am, sense la imprescindible dutxeta postplatja que et deixa com nou i rebentat a la vegada. Són sensacions estiuenques indescriptibles. Però si no et poses a estudiar d'una puta vegada te les perdràs totes perquè tindràs mitjament de vacances i mitjament repassant la Segona República pel setembre. Saps on et veig si no espaviles una mica pel juny? I inclús em sap una mica de greu dir-t'ho. Et veig tancat a casa un 15 d'agost a les 3 de la matinada fent un balanç de situació mentre el típic tonto es lia a basto amb la teva crush del poble. Sí, amb la Marta. El típic, ja saps qui és, no preguntis, hòstia. El típic pajero borratxo de merda de 16 anys que no sap ni com coi s'ha liat amb ella, que quasi li pot a sobre i que pràcticament no sap ni on està, que no s'ubica. Un merdes que no se l'ha jugat amb la Marta com tu te l'has jugat, responent-li alguna instastory de forma forçadíssima per obrir-la. I tu tancat a casa, fent un balanç de situació, segurament equivocant en l'actiu no corrent, mentre aquell sapo li menja tota la boca. Que asco, tio. Fes algo. No prefereixes esforçar-te per treure notaza a la CL? Entrar a la carrera de la teva vida? Gaudir d'un estiu sense estudiar? Anar molt fort i amb un objectiu molt clar a les festes del poble? I acabar compartint amb la Marta sopars íntims sota nits estrellades d'agost? Nits de conversa tranquil·leta, per descobrir el seu passat, per conèixer el seu present, per dibuixar el vostre futur. Xxt, deixa'm acabar, m'estic posant tendre, deixa'm en pau. Ara tornem amb la CL, no? Calma. Nits màgiques de sudadera amb pantaló curt. Nits indescriptibles que d'aquí uns anys es tornaran nostàlgiques. Nits sense preocupacions que només podran existir si surts d'aquesta empanada monumental que em portes i comences a estudiar i a fer molts exàmens de la CL. Tinc pipi, ara vinc. Penny Lane, there is a barber showing food. Merda, el cactus no està encès. Cagon, no està encès el cactus. Harry! Per què no has encès el cactus, tros de merda? Només havies de fer un lumos, un puto lumos! Tu Harry de merda, no saps fer res, no sap fer res el Harry. Però que ni els llibres ni els pelis fot res. Hi ha gent que tu coneixes, que no dona una merda per tu, que m'ho han dit, que aquí se sap tot, que no confien. Tens moltíssima família, amics, parella, professors, rajant a les teves esquenes, apostant molta pasta que treus una merda nota a la CL. No tens ganes de sorprendre, de xapar boques, de deixar clar que si no has fotut res en tot el batxillerat és perquè no et venia de gust, perquè no estaves motivat, però que tens capacitat més que suficient per treure notaza si t'ho proposes. No tens ganes d'estar orgullós de tu mateix per esforçar-te una vegada a la teva vida? I de tenir la consciència tranquil·la perquè saps que has arribat fins on has pogut? No tens ànsies de rebentar la CL i de posar els correctors catxundíssims amb els teus exàmens i que tinguin orgasmes bèsties al llegir-los? Tens sort de que l'examen sigui anònim perquè si no els correctors així els tens, així. Però això ja vindrà, ja demostrarem, ja. Ara el que et toca és arrasar, practicar amb tots els exàmens de la CL existents, des del 2000, hòstia. I quan te'ls acabis vull que li enviïs un correu a la comissió coordinadora de l'ESPAU demanant més exàmens. He vist com me'ls amagàveu, on són? Ells ja t'entendran, tu tranquil. Què rius, tu? Que ara mateix t'agafava per aquí, tu també m'agafes a mi per aquí i ens anàvem els dos a la biblioteca nocturna a estudiar 8 hores, no, 58 hores, agafadíssims tota l'estona, sense descansos, si us plau. Jo amb les meves merdes de la uni i tu amb les teves merdes de la CL. Em demanes un descans? Hòstia, que t'emportes. Et demano jo un descans a tu? Hòstia, que m'emporto. És que sortiríem de la biblionen, sortiríem superforts, preparadíssims sortiríem. Els que sou més normals, perdoneu per aquesta merda que estic fent, perdoneu per tanta bogeria, però és que hi ha gent que li va la canya, li necessita una mica de... Vosaltres que heu portat un bon curs, jo sé que és molt fàcil dir-ho i molt difícil fer-ho, però ja sabeu, és que ja sabeu el que heu de fer. Penseu en aquests 2 anys d'estrès, de sacrifici, de prioritzar els estudis, de no descansar una merda, dels nervis que t'han tancat l'estómac en època de globals, d'anar apurat amb el TFG i amb les lectures obligatòries, de la desesperació i inclús les llàgrimes de veure que no pots, que això és una tortura, que vols que s'acabi. Però també pensa que han sigut 2 anys que t'han aportat moltíssim, perquè has après a relativitzar les preocupacions sobre els estudis, perquè has presentat un molt bon TFG i has acabat gaudint del culebrón de mirar i trencat, perquè has après i has tret notazes, perquè tota la dedicació i l'esforç ha tingut la seva recompensa. I si encara no s'ha acabat el curs, tranquil, la tindrà. O simplement perquè penses en quart de l'ESO i et veus una persona petita, una persona molt innocent, una persona a la que li queda moltíssim per aprendre. I amb aquest rotllazo simplement estic intentant dir que no permetis que un resultat de 3 dies eclipsi tota la feina i tots els resultats que has tingut durant aquests 3 anys.
2 anys. I que pensis en les ganes tremendes que tens de gaudir d'un estiu sense preocupacions per estudis i d'una vida orientada al que t'agrada. Dona'm un like i subscriu-te si vols més vídeos, que m'anima moltíssim. Se m'ha anat una mica la olla, la veritat, però és que costa molt, si és impossible. No sabia com fer-ho. Em ve de gust parlar més, però no tinc res més a dir. Recollim.